filosòfament. Es va produir a Roma, Itàlia, per l'atac de Lutero contra l'Església. Aleshores es va dividir l'Església catòlica. Els canvis van fer que Roma fora més incapaç d'elegir entre l'Església oriental, la del Regne de Constantinoble o l'Església catòlica. Quan els romans van conquerir Constantinoble, els ciutadans van voler posar altra església en aquest regne. Aleshores, quan es va produir el cisma, els romans no sabien si confiar en l'església, com hem dit abans, de Constantinoble o l'església catòlica, perquè el regne romà es va dividir en l'oriental i l'occidental. Altre factor de la separació va ser que els ciutadans de Constantinoble no volien que els romans els dominaren, ja que compartien una cultura i religió diferent. Per això, el cisma va començar quan l'emperador Miquel III i el seu ministre Bardas van expulsar de la seva seu a Constantinoble al patriarca Sant Ignasi. Adeu! Adeu.